Bona nit, com esteu? Com veieu, ja tinc aquí a la Carla Sanyang, de la secció El poble en va ple. El poble en va ple, que quan ho diem molt ràpid a vegades costa una mica. Carla, bona nit. Bona nit, Carles, i benvinguts a una nova edició del poble en va ple. Avui parlarem d'una problemàtica que està en el poble i que els veïns i veïnes ens han fet arribar. Ningú posa en dubte que estem en un dels pobles més bonics de la costa, no? Ningú. Els carrers antics, les platges, les muralles, les places, els parcs, no? Un exemple doncs, de la bellesa de Tossa. Ara bé, en el poble hi ha coses que fan reduir considerablement la bellesa del municipi. Ah. Coses o actituds que no ajuden gens a la imatge del nostre poble. Llavors, la temàtica d'avui serà sobre els excrements que ens trobem a la platja o al carrer del poble. Excrements, entenem que de gossos. Exacte. Tot i que podria alguna sorpresa i també algun humà que... Però esperem que no. Carla, a l'inici has dit que la gent ens ha fet arribar queixes i ens ha fet coneixedors d'aquesta problemàtica, tot i que nosaltres ja ho veiem al carrer o a la platja també quan hi anàvem. Per tant, què et sembla si obrim la secció recordant o llegint comentaris que ens ha fet arribar a la gent? Per exemple, a Instagram, l'usuària @anagó1904, què ens ha dit? Diu així: penso que la gent que té gos i no recull els excrements del seu gos és molt irresponsable. Ja que quan algú es troba un excrement de gos, tendeix a culpar tots els que tenim gossos i ens tracten com si fóssim uns irresponsables. Jo tinc gos i em faig càrrec de recollir els seus excrements sigui on sigui, ja que mantenir el poble en un bon estat és responsabilitat de tots. Doncs sí. Després tenim un altre comentari de @planet_tossa que ens diu: a l'estiu es recullen més, però quan arriba la temporada d'hivern es veu que amb la fred costa més ajupir-se. I de fet hi ha una crítica generalitzada que ens han fet arribar per Instagram cap als propietaris, no cap als animals, naturalment. I més d'un usuari d'Instagram, atenció, els etiqueta de marranos, incívics o porcs. A més, molts dels usuaris que ens han fet arribar queixes demanen més mà dura per part de la policia, exigint multes. A més, també es demana que els gossos vagin lligats i així poder controlar més allà on fan les seves necessitats. Tot això ens ho han fet arribar a nosaltres mitjançant l'Instagram del Tot Plegat, @totplegat. Carla, hem parlat dels comentaris que ens ha fet arribar la gent, però anem a la norma, perquè vull que m'expliquis què diu l'ordenança de protecció, control i tinença d'animals al terme municipal de Tossa de Mar, una ordenança municipal que regula l'Ajuntament i que... Vaja, ara volem donar a conèixer també a l'audiència per conèixer una mica més aquesta problemàtica i com en podem fer front. Vale, tenim l'article 45è de la recollida de les dejeccions, vale? Que el primer ens diu: els propietaris d'animals han d'adoptar mesures perquè no embrutin amb els excrements les vies i o espais públics per evitar les miccions en les façanes d'edificis i en el mobiliari urbà o excepció de l'específic per a aquesta finalitat. Per tant, primer article, que la gent que deixa que els seus gossos facin o deixin els excrements a la via pública ja incompleixen, perquè aquest primer apartat de l'article 45 ja ens diu que els propietaris d'animals han d'adoptar mesures perquè els animals no embrutin amb els seus excrements les vies o espais públics. Exacte. Què diu el capítol 2 d'aquest article? El 2 diu així: els propietaris o conductors d'animals estan obligats a recollir les deposicions immediatament, en forma higiènicament acceptable, i netejar, si fos necessari, la part de la via, espai públic o mobiliari urbà que hagués resultat afectat. Sembla una obvietat, però cal recordar-ho. Els propietaris estan obligats a recollir les deposicions dels seus animals al moment, de forma immediata. Exacte. Apartat 3, Carla. Els excrements recollits s'han de dipositar en els contenidors de rebuig i papereres utilitzant bosses o d'altres embolcalls. Exacte, la recollim i la llancem a la paperera. No fem com fa gent a vegades, que deixa la bossa al terra. Clar, no costa res. No costa res. Tenim papereres i tenim contenidors de rebuig. Un capítol més d'aquest article 45 sobre la recollida de les dejeccions, Carla, el capítol 4.
Diu que, en aquest cas, es produeixi infracció d'aquesta norma, els agents de l'autoritat municipal podran requerir al propietari o al posseïdor de l'animal perquè netegi els elements afectats sense perjudici de la imposició de la sanció corresponent. Per tant, aquest article ens diu que si els policies detecten aquesta infracció poden multar el propietari. Anem al capítol, a l'article 50è d'aquesta ordenança municipal, que parla precisament sobre això, sobre aquestes infraccions. Carla, ens deies que era una infracció lleu. Sí, de fet estan classificades i aquesta infracció doncs, entra dins de les lleus, que concretament l'apartat 17 diu no recollir els excrements dels gossos a les vies i espais públics, dipositar les afeccions dels animals fora dels llocs destinats a tal fi i deixar-los orinar a les façanes d'edificis i mobiliari urbà té la quantitat, que això ho diu l'article 54, d'una multa de 30 euros fins a 100. Una multa de 30 a 100 euros si la policia veu aquesta infracció. De 30 a 100 euros, una infracció lleu per embrutir el nostre poble, per també posar en risc la salut de les persones, perquè al cap i a la fi també és perillós. Per exemple, si a la platja nens... Clar. Toquen i fins i tot es posen a la boca defecacions dels animals. Bé, parlant precisament de la platja, Carla, fa un parell d'anys es va provar que els gossos durant uns mesos de l'any podien anar a la platja. Mitjançant la modificació de l'ordenança municipal d'ús i aprofitament de les platges i l'ordenança de protecció, control i tinença d'animals al terme municipal de Tossa, aquesta ordenança a la qual fèiem referència ara fa poca estona, que autoritzava aquesta modificació que animals de companyia accedissin a les zones i llocs públics de bany, a la sorra i a l'aigua, en èpoques de no afluència de banyistes. Una molt bona notícia. Sí. Que permet als animals gaudir d'un espai tan i tan especial com és la platja de Tossa. Ens n'alegrem moltíssim de l'aprovació d'aquesta normativa. Ara bé, la irresponsabilitat d'uns quants està començant a posar en dubte, certament, la viabilitat d'aquesta mesura. Perquè, Carla, abans, però, anem a veure què diu aquesta llei que es va aprovar fa uns anys relativa a l'ús de la platja per part dels gossos. Una llei, una normativa, una modificació d'ordenança que veiem com a positiva, però que, per culpa d'uns pocs, s'està posant en dubte la seva viabilitat precisament perquè la gent, o molta gent, no recull les defecacions dels seus gossos a la platja. Vale. Concretament parlarem del capítol 7 que diu Animals a les platges, article 46. Número 1. Es prohibeix portar animals de companyia a les zones i llocs públics de bany, a la sorra i a l'aigua i en èpoques d'afluència de banyistes, entre l'1 d'abril i el 31 d'octubre. A la resta de mesos de l'any sí que hi poden anar. Exacte. Mm-hmm. S'exceptuen els gossos d'assistència degudament acreditats, acompanyats pels seus usuaris autoritzats. Perfecte. Aquesta modificació permetia que durant els altres mesos de l'any, els mesos de poca afluència de gent a la platja, els gossos o animals de companyia hi poguessin anar. Ara bé, hem anat fins a la platja, també hem rebut vídeos de gent i hem pogut veure abans fotos de la platja durant aquests mesos on els gossos hi poden anar i hem vist moltes defecacions, moltes... caques de gos. Sí. Què en diu la gent? Què en diuen els propietaris dels gossos que fan ús d'aquesta ordenança? Alguns estan emprenyats. Què opines de la gent que no recolleix els excrements de gossos a la platja? Ho trobo molt malament perquè és un espai públic, també la gent hi va i haurien de recollir les caques. Jo tinc un gos i bé que les recullo. I més, ha d'entrar una nena al món i no vull que vingui a la platja de trobar les merdes per aquí dels gossos. Clar, i per cert, felicitats. I també t'anava a dir, quines conseqüències creus que podeu tindre pel fet que hi hagi gent que no recolleixi els excrements a la platja? Doncs per la gent que sí que els recull, doncs és... Bueno, doncs això fa que, no, que la gent que sí que els recull no pugui venir a la platja, no? Perquè paguen els moros pels cristians, no? Com el que diuen sempre. Si hi ha gent que no el recull, posen a tothom que té gossos, els amos dels gossos, al mateix sac. Llavors ningú podrà venir a la platja. Recullin o no les merdes dels gossos. Clar, és una resposta molt certa. Què opines dels excrements que et trobes a la platja de gossos? Doncs em sembla molt malament, perquè nosaltres tenim gos i sempre procurem que no deixar cap excrement, perquè...
és un problema. La gent camina, n'hi ha nens jugant i clar. Clar, és una responsabilitat, no?, sí, per part de la gent. Sí. I, bueno, m'has dit que tens gos. Sí. Quines conseqüències creus que pot haver-hi pel fet de que la gent, doncs, no recolleixi els excrements? Bueno, la brutícia. N'hi ha nens jugant amb la pilota i la pilota toca els excrements o ells s'embruten. És un problema per la salut, també. Clar, és cert. I quin missatge li donaries a aquesta gent que fa aquest acte irresponsable? Que, sisplau, recullin, perquè tots ens estimem molt els gossos i els gossos tenen dret també a gaudir de la platja, però que recullin. Els gossos no tenen la culpa, ells no saben el que fan, són els propietaris que ho han de recollir. Carla, m'ha fet gràcia perquè hem estat intentant, tant tu com jo, dir defecacions, yeah, i la primera entrevistada ens diu les merdes de gossos. Exacte. Avui estem parlant de merdes. Ho hem volgut dir bé tu i jo, dient sí, defecacions, però no, estem parlant de merda. De merdes. Doncs em sembla molt bé el que han dit algun dels entrevistats sobre l'ús de les platges. Al final hi ha en risc que els gossos hi puguin seguir anant per culpa d'uns irresponsables, Carla. Sí. Uns irresponsables que no sempre poden ser atrapats per la policia. Carla, has anat fins a la comissaria municipal a parlar, a preguntar sobre aquest tema i sobre l'aplicació o no de l'ordenança. Sí, he anat a parlar sobre el tema i m'han dit que, clar, no hi ha tantes denúncies perquè és cert que la persona que deixa l'excrement en el carrer, doncs, se li ha de veure fent l'acte. Per tant, si, per exemple, tu veus algú que l'ha deixat i denúncies, és la teva paraula contra la de l'altra persona. Val. I fer una foto també és complicat perquè hi ha els drets d'autor. I llavors s'han trobat amb aquesta problemàtica, però ens diuen que hi ha moltes advertències de veïns que s'han queixat per els usuaris que deixen que les seves mascotes, doncs, urinin o posin els excrements i que al final no ho acabin netejant o recollint. Mira, el que està clar és que no podem posar un policia darrere de cada amo de gos que va a la platja. Per sort, la majoria ho fan bé, però, per desgràcia, les defecacions, les merdes, que deia l'entrevistada d'agost, d'uns pocs queden allà. Igual que no podem posar un policia per cada usuari que té gos, tampoc podem posar un escombriaire per cada usuari que té gos. Per tant, aquí crec que cal apel·lar més que mai a la responsabilitat individual, que al cap i a la fi acaba sent també un bé col·lectiu. La platja de Tossa és de les coses més maques que tenim. Sí. Si no la cuidem, la marca d'aquesta platja caurà en picat. Exacte, em quedo amb les últimes paraules que has dit. Tenim un patrimoni molt bonic, crec que l'hem de cuidar i no costa res a la cap i a la fi recollir, doncs, l'excrement de les nostres mascotes. Per tant, m'agradaria acabar aquest programa amb aquest missatge, no? I res, que molt bona nit, espero que us hagi agradat el programa i ens veiem fins la pròxima. Perquè el poble em va ple. Doncs això, el poble em va ple, Carla, moltíssimes gràcies. I important és això que deia la Carla, els amos que no recolliu les defecacions dels vostres gossos a la platja o al carrer, sobretot avui hem posat incís a la platja, i neu perquè si està molt bé amb el vostre gos a la platja i voleu gaudir igual que els altres propietaris de lo bé que si està amb el gos a la platja. Però és que aquest gaudir es pot acabar si realment no es fa un ús responsable d'aquesta platja, d'aquest accés a la platja. Ho apuntaven alguns usuaris. Cal poder més vigilància de la policia, d'acord? Però també cal més responsabilitat per part dels individus que van a la platja, perquè tots volem gaudir amb les nostres mascotes d'un espai tan interessant i tan especial com és la platja de Tossa. Però si no cuidem aquest espai, pot ser que aquest element s'acabi perdent. Carla, moltíssimes gràcies, una abraçada ben forta i ens veiem d'aquí un mes, després de Nadal ja. Sí, després de Nadal. No, tens vacances al desembre? Sí. No, que bé. Doncs ens veiem al gener, perquè al gener el poble em va plegar.